Estem perquè els polítics d'aquest país no estan per la ciutadania. Són una colla de gent que el que fan és mirar els interessos dels seus afiliats i de la gent que els vota. Però això no és anar per tota la ciutadania. Tenim el problema de l'habitatge. Tenim un acord d'associació que tenien que haver fet un referèndum i no s'ha arribat a fer. Tenim uns salaris que nosaltres hem demanat que l'IPC s'indexés a aquest salari i han dit que no. Els joves ja no poden emancipar-se. La gent gran ha de marxar d'aquest país. I nosaltres ens trobem en una situació que cada dia ens costa més viure, però ells no ho veuen així. Per què estàs aquí? Perquè no puc pagar el lloguer. No puc pagar el meu sou, marxar amb el lloguer. Pel futur dels meus fills i dels meus nets. Perquè jo al final... Però hi ha els meus fills i els meus nets que són andorrans i no podran viure aquí. Pensant una mica al futur dels nostres fills, que com a mínim tingui l'oportunitat de tenir un habitatge digne. Sempre val la pena sortir al carrer i reivindicar els interessos, sobretot de les futures generacions. Una societat ha de ser solidària i doncs estic aquí perquè ja sé que hi ha gent que pateix, hi ha gent que ho passa malament i bueno, doncs, no hem de pensar només en nosaltres, hem de pensar en els altres també. Hem de ser una societat i Andorra ara deixa de ser una societat. Hem de ser un país i ara som un producte i això ha de parar. És una animalada que els lloguers estiguin a 2.000 euros i els sous a 1.500 o 1.600. No sé com podem viure i encara tenen sort que tenim un poble molt tranquil. Perquè possiblement d'aquí endavant potser canviaran les coses. No!